De pares pobres i mitges soles. Amb molt d'honor vindria al món. Un món humil, més no mesquí. Recordo encara la casa Clara. Jo nasquí precari en pis. Tenia una cuina amb una pica. De pedra vella i una finestra. Després hi havia la galeria. Aquella parra que tant m'agrada. Sempre evocar l'empar. Jo no sempre sabia el que volia dir la meva mare. A freqüència eren frases de doble sentit i jo em quedava, doncs, a la lluna de València, com es sol dir. El meu pare, en canvi, era callat, un poc tímid. Remenava el foc mon pare per mantenir la casa calenta i protegir-la del fred, i això. La meva vida, podria dir, ha estat presidida sempre pel fred, pel déu del fred. Jo em recordo així, al pis on vaig néixer, amb un fogaret entre les cames i tal, el pare sutjava els badalls de les portes, les mínimes escletxes, però em podia penetrar el fantasma del fred. Jo tenia prullons a les orelles i als peus, era un desesper. Ma mare em recitava oracions que calia que jo repetís per tal que no em picassin els prullons, però jo no les deia, no. És horrible. Sempre que tracte de rememorar la meva humil existència des de les primeres passes, percep aquesta sensació irresistible de fred. Mon pare també era molt fredolí, molt. Era de l'horta, mon pare. Mai no he sabut aclarir si la barraca on va néixer i què temps enllà es convertiria en una... Sempre diré si estic com em passen certes coses. Si les cante si les dic, sempre diré